Bon dia, és dissabte i avui veniu amb mi. Avui l'espera un dia mogut, perquè l'Abril em va trucar l'altre dia, perquè l'Abril avui va de concert. I anava amb una amiga seva que venia de lluny, però a aquesta amiga li han cancel·lat el viatge. Què vol dir això? Que hi havia una entrada que no anava a ser utilitzada i em va trucar a mi si volia anar jo amb ella. I avui anem de concert. I ara al matí ens hem d'anar a la platja amb Planes i la Maria. A la platja dinarem i ens anirem de concert. Parlant de concerts, jo no sé què us imagineu que escolto, la veritat, però una d'aquelles persones que diu, escolto de tot. O sigui, evidentment, hi ha molts tipus de música en el món, però sí que és veritat que a dins del meu Spotify pots trobar una varietat àmplia. Depèn del dia i com estic jo, escolto un tipus de música o altre i m'agrada com explorar cultures a través de la música. I això, tant em podeu trobar escoltant a l'Osa com de sobte Juan Luis Guerra, com de sobte Crystal Fighters. La veritat és que majoritàriament potser el gènere que us diria que escolto més és indie rock, indie pop, kind of. Però això no em tanca d'escoltar altres coses. O sigui, em pots veure un dia escoltant Metallica, em pots veure el dia següent escoltant Tupac, o Eevee, o Afrobeat, qualsevol música del món. És que inclús un dia em pots agafar inspirada escoltant Vivaldi. Que per cert, no sé si en recordeu, sabeu el vídeo que fan ara de tant de bo perdés la memòria per poder tornar a veure aquest vídeo? Doncs jo seria el del Cani Barroco. I si no l'heu vist, busqueu-ho. O sigui, poseu a YouTube Cani Barroco i us sortirà el vídeo. O sigui, jo, aquest home, fan number one. La sonata, los alegro. Yo sí que me alegro de haber conocido al cabeza ese de Vivaldi. Barres. Us faig així un skincare routine. Això per les ojeres, perquè les meves són pigmentades, que vol dir que tinc la pell d'aquí més fosca, i llavors has d'utilitzar aquest. El pigment clear de la Roche-Posay. Llavors a la nit utilitzo l'Effaclar Duo, que és pels granets, i de dia normalment utilitzo aquesta, que és una hidratant de vent, que és molt lleugera, i pel sol també de la Roche-Posay. Serum solar, en el qual és com més... No, tu notes tan pesat, perquè a mi notar-me com la cara enganxosa em fa molta ràbia, i llavors què passa? Que no em poso les cremes. I què passa si no em poso les cremes? Pues sobretot amb la de sol, que em cremo la cara. I ja ho tindria. Ara feia dies que no m'acompanyàveu a passejar la Mel, mentre us explicava coses vàries. Que per cert, parlant de música, que abans hem estat parlant de música, anava a fer una reflexió, però és que després m'he d'anar, que és una reflexió que es pot fer generalitzada, no? Perquè és com que amb el tema de música, a mi que m'agraden molts tipus de música, la típica persona que et diu no, perquè si no coneixes tal grup, no ets rockero. O si no coneixes tal cançó d'aquest artista, no pots dir que t'agrada el... No, jo puc dir que em doni la gana, primer de tot. Segon, ningú t'ha dit que jo vulgui ser hip-hopera, rapera, rockera... No, simplement m'agrada la música, m'agrada escoltar de tot. No vol dir que vagi jo all-in amb res, ni jo em vulgui identificar, ni vulgui ser wannabe de something. No. És com, jope, saps? En plan, deixeu-me en pau. I si vull escoltar Highway to Hell, no puc fer-ho? No puc. Si no m'agrada molt el rock, no puc escoltar Highway to Hell. Jo crec que sí. Do for Love és la típica de Tupac. Això no vol dir que t'agradi el hip-hop americà. Ok. Sí, jo el que sé és que m'agraden cançons d'artistes de diferents gèneres. És igual. Per l'altra banda, la gent que és com ai, escoltes aquesta música? I no m'agrada la gent que discrimina com altres tipus de música, dient com no, és que això no és música, no, és que això no és música. Mira, penso buscar la definició de música ara mateix al diccionari. Aviam què és música. La música és l'art de combinar sons i no me'n recordo de mi. Segons això, tota aquesta gent que la música que ell/ella no escolta és una o no és música, qualsevol crítica, perquè la gent no té prou capacitat de no entendre que tot el que a ell no li agradi, o a ella no li agradi, també és vàlid que li agradi a altres persones. Perquè aquí
cadascú som del nostre pare i de la nostra mare, i tots tenim gustos diferents, i que a tu t'agradi una cosa i a mi m'agradi una altra no fa que cap de les dues sigui millor o pitjor. Són diferents, i punt. I podem tenir gustos totalment diferents, i això no vol dir que hi hagi gent que s'hagi de posar a dir que els gustos dels altres són merda. I això em molesta molt, que els meus alumnes estan per aquí, perquè ja han trobat a la meva compte, ho saben, que sempre els dic a classe i que amb això soc molt pesada, que no ens hem de posar amb els altres pels seus gustos. A veure, sempre que no cregui una línia ètica / moral, s'ha de ser respectuós amb els altres. I ara podríem estar discutint hores i hores sobre on està la línia de l'ètica i la moral per cadascú. No ho farem, d'acord? Jo crec que cadascú ja sap on té la seva línia ètica i moral. Però criticar gratuïtament una cosa que no està fent mal a ningú no està bé. I generalitzar tampoc, fixa't. Ja estem a la platja, fa un dia espectacular. Ara, quan ens agafi el caloret, anem a fer el banyit. Senyor m'ha dit, venga, hombre, que no està tan fria. Ha arribat l'hora de dinar i ens hem dutxat, siguen barnos, i ara anem a menjar-nos aquesta delícia. Aquí estem amb la senyora Abril, perquè com una no sap com fer les coses, l'han de pentinar. Qui diria fa un temps que jo em sabria maquillar sola? Ole, I aquí estic. Quan estiguem al cotxe, tornem a bloguejar, perquè serà una gran aventura. Anem amb el huevito. Anem al cotxe de l'Abril, conduint jo, pel mig de Barcelona. Ole. Que això ho ha passat 3 vegades a la meva vida, en contra de la meva voluntat, per necessitat. Serà un show. Sí, sortirà tot molt bé. Sortirà tot molt bé, perquè som persones genials i tenim karma positiu. Sí, perquè ens ho mereixem. Perquè ens ho mereixem. Estàvem parlant de que jo he gravat aquest matí una xarra que ja ho heu vist, i saps quan et compres un cotxe i després no pares de veure? Vale. Pues he entrat a Insta i m'he trobat a gent que havia anat al concert ahir, Sí. i gent que segueixo i que no, comentant-li a un xaval X random que no coneixen de res, com hate, per haver anat a aquest concert. Un senyor de 30 anys ha de criticar a un random per la música que escolta. És que no té aquesta necessitat de la gent. En plan... I Però després hi ha gent que no diu que escolta, saps? En plan, després la gent té por de dir que li agrada i que no li agrada. También diré una cosa, estamos muy... la música que escuchas te define. Pues yo no considero que... Jo a més soc una persona que no escolto música quasi. I quan escolto, pues sí, escolto reggaeton o així, però també et puc escoltar de repente Morat o Melendi, m'entens? Vull dir, no penso que realment els gustos musicals d'una persona defineixen la personalitat d'una persona, perquè jo considero que tinc uns valors que moltes vegades la música que escolto pues no va con ellos. Però que aquesta música no és l'única que dona missatges que no hauria de donar. Totalment. Tot i que jo crec que, justament, en Benito no és una persona que doni missatges actualment. Poder en els seus inicis sí, però ara... Sí, però actualment no. Però, hòstia, jo escolto Extremoduro i entén-me. Sí, o és una golfa. És que, no sé, o sigui, vull dir, aquí sembla que ningú fa res i només són els reggaetoneros. Em fa molta ràbia, perquè jo que escolto de tot, veig que està tot arreu, això. Sí. Però que la gent només ataca, no, perquè jo soy más lista que tu. Zero patatero, me'n vaig. Ja estem aquí, falta una hora perquè comenci la talonera, però hem arribat sanes i salves. Algun petit drama que altre, quasi ploro. Quasi ens fa un sàndwich 2 busos, però ho hem aconseguit, hem arribat. ¡Acho! ¡Perry Soteco! El review
que em tornaria a gastar els diners que m'he gastat per aquest concert. Molt, molt, molt guai, vibes molt, molt diferents, però molt guais. És que al final penso que és un concert que persones com superdiferents poden viure de la mateixa manera, però perquè es viu d'una manera, o sigui, a més, porta com tant la seva cultura cap aquí amb la música, molt guai. Molt, molt guai. Són 2:45, acabem d'arribar, així que em reservo la meva review per demà, vale? Val, ja som diumenge, ja hem dormit unes horetes, no gaires, la veritat, així que ja us puc fer la meva review del concert. Per mi el concert d'ahir ho va tenir tot. Vam riure, vam plorar, vam saltar, vam cantar, vam cridar, vam ballar, sobretot vam ballar molt, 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 molt. I va ser una experiència molt única i molt agradable. En Benito parlava molt i connectava molt amb la gent del públic i transmetia, doncs ell mateix amb la seva manera de parlar, de fer, transmetia molt. El fet de que la talonera fos puertorriquenya, que la banda que tocava fos puertorriquenya, que cantants que sortissin després fossin puertorriqueños, em va encantar, em va semblar una manera molt maca de reivindicar la seva terra. Evidentment, sonava genial. Un punt que no podem oblidar és que a mi m'encanta la música llatina, llavors aquest últim àlbum d'en Bad Bunny és el meu preferit perquè és tot el que jo hauria desitjat, tot el que hauria desitjat una persona que escolta Juan Luis Guerra i que en l'actualitat doncs, potser no surt tanta música d'aquest estil. Ara últimament alguna cançoneta ens van deixant els diferents artistes, però no és música que acostumi a sortir molt i m'agraden molt totes aquestes fusions que ha fet, cançons amb reggaeton i diferents músiques llatines. La part de la música ja sabia que m'agradaria. I la part dels missatges els vaig trobar supermacos. Us deixo aquí un missatge que a mi em va agradar molt, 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 que no el tinc sencer, però l'Abril va gravar un tros. Por cosas del pasado se aprende, no se puede cambiar. Y no te preocupes tanto por lo que va a pasar mañana, que nadie sabe lo que va a pasar mañana. Lo que sí podemos hacer es aprovechar el momento, disfrutar el ahora, lo que está pasando justo ahora. Y como dice la canción, mientras uno esté vivo, uno debe amar lo más que pueda. Ama sin miedo, Barcelona, ámate a ti mismo y ama a las personas que te quieren tal y como eres. Si tienes un ser querido a tu lado, dile lo mucho que lo quieres ahora, no pierdas tiempo. O cuando salgas de aquí, si no estás aquí. I al final aquest missatge doncs és el missatge que m'ha anat perseguint aquest 2026 i que és el missatge que més o menys us deia fa 2 vídeos, en el vídeo de les excuses. Llavors va ser un missatge que va calar molt amb mi i va ser com, vale, un altre cop la vida em reafirma que aquest 2026 aquest és el missatge que haig de perseguir i molt, molt maco, la veritat, molt, molt recomanable i res més a dir i res, això. La senyora Abril, per dir-vos que esperem que us hagi agradat molt el vídeo. Sí, t'ha agradat molt sortir i participar. I si us ha agradat, com sempre, Abril, què han de fer? Ens veiem la setmana que ve. No, posar m'agrada, Abril! Posar m'agrada, compartir amb qui creieu que li pugui agradar aquest vídeo o aquest tipus de contingut. I ara sí, ens veiem la setmana que ve i com diu en Benito, mientras uno esté vivo, uno debe amarlo más que pueda. Chao, chao. ¡Vámonos!